Teletreball, la Bíblia des de casa. Pot de plom en temps del coronavirus. Ha, ha! Gràcies, amics, ja estem així de nou. Ahir no vam fer vídeo, però estem a casa. Continuem a casa. Què? Estem a casa i estem hasta els ous d'estar en casa. Però continuem amb el teletreball. Anàvem a fer un capítol més. Avui anàvem a fer un capítol més de la Bíblia a casa. En concret anàvem a fer el tros de la higuera estèril. Anàvem a fer-vos un capítol que es diu La higuera estèril i la indignació de Jesús en el templo profanado. Però hem pensat canviar de rotllo. Hem canviat de rotllo, ¿vale? Perquè hem vist d'un parell de notícies que mos ha fet molta risa, un parell de notícies eclesiàstiques que ens han alegrat el dia i volíem comentar-les, ¿vale? Anem a veure. A veure, n'hi ha una que mos ha fet molta risa, crisis del coronavirus. El Opus Dei pide a sus fieles que no asistan a las misas online en pijama. Mos ha fet risa, no podem evitar, aquestes coses mos fan risa, L'Opus Dei ha dit, no, poseu-se la roba, marranos. En poques paraules els ha dit marranos. Total, que en plena crisi del coronavirus, això fa molta risa, Monsenyor Fernando Cáriz, prelado de l'Opus Dei, els ha dit que poseu-se els pantalons, collons, a veure, la quarantena, perquè si n'hi ha una cosa molt bona, diu. Fan unes recomanacions, l'Opus Dei fa unes recomanacions per a la gent que veu la missa online, ¿vale? Tot això, doncs mira, això es podria dir també el diari d'un ateo, ¿vale? Diu, entre otras cosas, recomienda cuidar la escenografía. El Opus Dei quiere que cuidéis la escenografía, ¿Cómo? Dice, ¿cómo? ¿Cómo, hermanos? Pon una cruz o una imagen de la Virgen cerca de la televisión. Jo no tenim res així, tenim a Thanos ahí, ara posarem a Thanos, passa a Thanos i posa a Thanos. Pon una imagen de la Virgen, nosotros ponemos a Thanos cerca de la televisión, o el ordenador, y enciende una vela aromática si tienes. Vull dir, tienes que encender una vela. También llama a prestar especial atención al vestuario. Vístete para la misa. Marrano. Deja el pijama para dormir y el chándal para hacer deporte. Això passava, pues això, se plantaven allí a fer la misa en els calzoncillos, aquests calzoncillos que ja la gometa ja no t'agarra bé, saps? I tens un ouet allí de fora, pues no és bonico, ¿vale? Fer les lectures, les sagrades escritures en un ou penjant, pues no queda bé. Bueno, total, que està molt bé. Això és un consell. De l'Opus Dei simplement ho planteja com un consejo, diu, home, els que estigueu malalts no cal que vos lleveu el pijama, ¿vale? Han tingut el detall de dir que els malalts que no se lleven el pijama. Però també m'ha fet risa això. Dice, después de la misa, quédate unos momentos después de la misa para pedir a Dios por Pedro Sánchez. Vol que recen per Pedro Sánchez, los enfermos, el personal sanitario y por supuesto por la Iglesia y por el Papa, por nuestros obispos y por la parroquia. Així que, senyors, això és una de les notícies que mos ha fet risa. I l'altra, vinga, anem a continuar. Diu, una altra també eclesiàstica, no puc evitar, perdoneu. Diu, a punt, la nostra televisió autonòmica, a punt, s'ha de dir així, a punt, a punt empezará a transmitir misas en valenciano desde una parroquia de Torrent. Pues mos ha fet risa, què voleu que vos diga? A veure, han arribat a un acord, espera que això és del Levante, mos ha fet risa. Diu, han arribat a un acord en una missa en la iglesia de Nostra Senyora de Torrent, ¿vale? Nosaltres estem al costadet, ¿vale? Per a fer misses en valencià. Resulta que no li ha parat molt bé a Cañizares. Cañizares és l'arcebispo que tenim, l'arquebisbe que tenim així en València. Eixe, que bien son trigoli... Eixe és Cañizares. Cañizares es veu que no li apanya molt lo de les misses en valencià, ¿vale? Sempre ho ha dit, que esto en valenciano no está bien. Pero bueno, el arzobispo de València retransmet cada domingo la missa. Hem de dir una cosa, nosaltres estem al costat, per si n'hi ha saturació en Torrent, vale? Nosaltres s'ho sabem, vale? Després de tants espectacles sobre l'església, pues s'ho sabem, vale? Si voleu jo me pose de papa o me pose de bisbe, jo crec que és una idea xula, vale? I jo els diumenges, a les 9:30
al matí? Clar que sí, carinyo. Jo a les 9:30 del matí vos dic, hermanos, hijos míos, Señor esté con vosotros, y con tu espíritu. Levantemos el corazón, lo tenemos levantado hacia el Señor. Demos gracias al Señor, el justo y necesario. Veus? Me la sé sencera, me la sé sencereta. Cordero de Dios. Bé, això ja parlarem, però lo de la missa de punt, pues, ens afereixia. N'hi ha uno, hosti, que no me'n recordava, perdona, n'hi ha uno que mos ha dit una cosa molt xula. Diu, resulta que ja porten un parell de dies fent la missa en valencià, en a punt, però resulta que n'hi ha uno que diu, molt fan, escanyat, diu, molt fan de l'homenatge que en la missa en valencià de Punt Mèdia li han fet a Podeplom Teatre, perquè han llegit el mateix miracle del cec. Nosaltres l'altre dia vam fer així, en el teletreball vam fer el miracle del cec, el milagro del ciego de nacimiento, i en Apunt també, mos estan copiant, els de Torrent mos estan copiant, així que ja parlarem d'això. I ja està, senyores i senyors, acabem avui, bueno, això no és un teletreball, això és una festa, així, xiqueta, espera, sí. N'hi ha una cosa que mos ha fet risa, i és que volem fer-se ressò d'una cosa que molta gent ja ha manifestat, i nosaltres en el Facebook hem dit, ja era hora que es diguera això clarament, val? Perquè és la notícia esta, vos explique, que famosos y rics, ¿vale? Dice, famosos y ricos, dejad de enseñarnos cómo pasáis el confinamiento en vuestras mansiones con piscina, ¿vale? Això és molt xulo, perquè, clar, vosaltres això ja ho heu vist, no? Que diuen, yo me quedo en casa, pues tenim el Sergio Ramos, heu vist a Sergio Ramos? Sergio Ramos corrent allí en el seu gimnasio particular, que veus la cristalera i dius, ala! I el tio, jo me quedo en casa, dius, molt bé, jo també, en ta casa me quede, jo me quedo en ta casa, bonico, fes-me un huequet, que vaig a ta casa, jo tota la família mon anem a ta casa. Hòstia, el gimnasio que té el Sergio Ramos. N'hi ha uno que li diuen Rafa Van der Vert, que ell se m'ha fet molta risa. El Rafa Van der Vert té una piscina que deu en sa casa, ¿no? Y dice, aquí estamos en casa, en el confinamiento, haciendo ¿cómo es digo? Un reto, ¿no? El reto de ver cuántos toques de voleibol hacéis en la piscina. ¡Hostia puta! Una piscina que veu! I diu, venga, ay, que no se nos caiga la pelotita a los cojones. Vinga, un altre. La Jennifer López té una casa que és tota picanya, saps? I ay, no podem salir al restaurante, però aquí també no hay muy bien servit. I va el fill, o no sé qui, en un, com es diu això? Overboard. Un overboard. Mira, mamà, llúpame la polla! Hòstia puta, clar! Ai, no cal que isques de casa! I per què t'has queixat de casa en la puta vida? I també n'hi ha una molt bo de Schwarzenegger. Hosti, Schwarzenegger, no problemo. Schwarzenegger en el jacuzzi, en el puro. Coño, yo me quedo en casa. Volveré, I'll be back. Total, que molt divertit, això de... Nosaltres fem ressò perquè la gent ha dit, per l'amor de Déu, s'ha de fer punyetes. Ja està, és la risa. Nosaltres hem tingut la decència. Si en casa hem tingut la decència de posar la teleta, veureu que estos teletreballs es fem en la teleta, darrere, val? En la teleta per una qüestió de solidaritat, val? Perquè darrere la teleta nosaltres tenim el jacuzzi, tenim tot el xalet, està el jacuzzi darrere el xalet, veus tota l'horta, des d'ací darrere, això no ho veieu vosaltres ara, però d'ací darrere està tota l'horta. Unes columnes així, i en esta part d'ací, està tapat per la tela, n'hi ha un quadre de Sorolla. Un quadre de Sorolla, d'estos dels xiquets en la platja jugant, és molt xulo. I ja està, però per decència, nosaltres no hem posat així res, això. Si voleu, què? Papa, te'n vens a la piscina o què? Sí, ara vaig, carinyo. Ves calfant, posa a calfar l'aigua, perquè no estigui molt calenta, i posa la xarxa, fem el reto del voleibol, vale? Vinga, i di-li a la teva germana, a la xicoteta, que deixa de jugar ja en l'unflable ixe gegant que tenim, ixe que té la cara de Homer, que s'obri la boca de Homer, ixe que deixa de jugar ja, que ja està bé, que vaig a desunflar-lo, que ja està bé, que porta tota la setmana en l'unflable. Sí, carinyo, ja està bé de l'unflable. No es pot estar... Un inflable de Homer que tenim en el xalet. Bé, en la part de darrere del xalet. Moltes gràcies. Vinga, i mos toquin per telèfon.